Vol provar de bufar? Fa goig? I la proposta, per tant, és tornar al temps on realment estem, és a dir, al temps de l'antifranquisme. Per tant, hem vingut així amb la intenció de mostrar la repulsa a aquest intent de censura informativa. Representants d'Esquerra Unida, d'Esquerra Republicana, del Bloc, del Partit Socialista, etc., les universitats. Aquesta imatge la veurà tot el país. És important que quan arribi l'hora i es presenten els funcionaris, estiguem en silenci, cara a ells, en una sentada pacífica, agrupats a l'entorn de la porta, defensant la llibertat d'expressió, absolutament tranquils, absolutament en silenci, perquè aquesta imatge recorrerà el país i se la retornarem a la Generalitat Valenciana com un bumerang. Del que es tracta és d'estar al voltant d'aquestes portes el més junts possibles. No, bueno, simplement, si de moment no d'això, no. Llevan cuidado, por favor. Efectivament, ha vingut la policia autonòmica i s'han presentat molt breument. De fet, ni han parat el cotxe, han rodat conforme entraven, no? I segurament el que hauran anat a fer és a indicar a qui els ha ordenat que es produïsca el tancament, que és a la Generalitat, demanant instruccions. Pel que fa a delegació del govern, sé de primera mà que efectivament no va haver més efectius per a donar suport a aquesta acció. En qualsevol cas, s'evitarà qualsevol tipus de violència. La gent ha vingut en un pla molt bé, en molt bon to, a més, no? I això s'ha comunicat a la Guàrdia Civil que s'hi estava, també a la Policia Nacional. Per tant, en principi estem pendents de veure el que va passar. He informat a la delegació del govern de com està la situació en aquests moments i senzillament esperar que aquest tancament no es produïsca i en qualsevol cas, si es produeix desgraciadament emprant la força sobre les coses, que en un govern d'esquerres pròximament procedim a la reapertura del repetidor muntant una bona festa. Hauríem de fer un pensament molt seriós davant d'això i davant de tot el moviment de protesta transversal i democràtic que hi ha al País Valencià davant el que és un acte d'autoritarisme i un acte absolutament antidemocràtic, quan tot el món està vetllant justament perquè la informació arribi de punta a punta del planeta i justament això és una de les prioritats en aquests moments en el món global. Resulta que un senyor s'empenya en que una televisió d'una comunitat autònoma veïna i per a nosaltres com nacional resulta que no puga veure, es puga veure una televisió de Turquia o d'Alemanya i no es puga veure una televisió de Catalunya. Em sembla que és una bestialitat i així crec que ho ha entès la immensa majoria de la població del País Valencià i crec que el govern, el senyor Camps, hauria de reflexionar molt sobre el que entén per llibertat i sobre la qualitat de la democràcia que estan exercint. Estem així centenars de persones i representatives, moltes d'elles, gent que s'ha sumat en menys de 24 hores a pujar a l'Escarrasqueta. Jo crec que estem en un acte absolutament franquista, que ens avergonyís com a valencians tindre un govern que possiblement és el govern més intolerant d'Europa. És que estem així representem la llibertat, representem la democràcia, representem tota la gent que volem tirar el país endavant i tingueu per segur, jo no sé si la batalla d'avui la guanyarem o no, però que la guerra la guanyem amb tota seguretat. Estan arribant ara els funcionaris.
Por favor. A mi ja me conec. Fem-ho bé. Simplement estem decidits a connectar per tant voluntàriament no perquè... Un auto judicial que ens autoritza a entrar i anem a entrar. Si ens obrim... Obrir no obrirem, de cap manera. Després portem una empresa per obrir i anem a fer-ho. Facin el que vostès hagin vingut a fer, però que sàpiguen que és en contra de la nostra voluntat, que sàpiguen que la resolució està recorreguda. Un poco para atrás, ya lo haremos. Qual hem demanat la suspensió i que tornem a demanar la suspensió. Si volíem fer una compareixença en l'expedient, que conste en l'acte de l'entrada dels nostres manifestacions. Vostès mateixos. Por favor, nos dejan espacio. Estamos aquí a las buenas. Força a la porta. ¡No pasarán! ¡No pasarán! ¡No pasarán! No passarà! ¿Qué es lo que van a hacer? ¿Van a tornar a intentar entrar? Ara ens han cridat, hi ha el funcionari de la Generalitat que està alçant algun acte i que vol parlar amb nosaltres. De moment ha passat, ja ho sabeu, que la gent s'ha valotat, no els ha deixat entrar i no sé ara, ens ha dit que vinguem així, que vol parlar, no sé per què. Sol·licitem una vegada més que no se du a terme. Recordant